un ordinador, connexió a internet i un certificat digital o el DNI electrònic. Aquests són els elements que a partir del pròxim dilluns ens permetran fer des de casa un miler de tràmits burocràtics, competència del govern català, a la nova oficina virtual de tràmits. El nou portal, que s'ha presentat sota el lema Tot per a tothom, permetrà, per exemple, gestionar sol·licituds de família nombrosa, la inscripció en un examen oficial, la reducció del cànon de l'aigua o el pagament d'una multa. Cal destacar també que uns 450 dels processos burocràtics que estan agrupats en el nou portal són ajudes. Per tant, és molt important que tenim deures, hem de pagar impostos, però també tenim molts drets i tenim, jo crec, l'oportunitat de tenir accés en aquests drets. La nova oficina també facilitarà molt la feina a les empreses. El que hem d'anar tots, jo crec, és a reduir tràmits, a reduir el temps pel qual dediquem a la burocràcia i realment el dediquem a generar riquesa, a modernitzar el país i a fer el que realment fa falta perquè el país creixi. El portal estarà inicialment disponible en català, castellà i anglès i serà presentat dilluns en societat pel president de la Generalitat, José Montilla.